La següent eren preguntes sobre la plaça de la Constitució també, i era respecte a les expropiacions que es van dur a terme per fer l'actuació de la primera fase. I segons ens ha arribat, s'ha dictat una sentència perquè part dels propietaris van interposar un contenciós administratiu contra l'Ajuntament per aquestes expropiacions i ara mateix ha sortit la sentència que incrementarà aquest import de les expropiacions. I volien saber si això era així i, en aquest cas, si l'import que haurà de pagar l'Ajuntament, quin serà aquest import. I després aprofitàvem per preguntar sobre la zona verda que constava en el projecte inicial, que eren 5.000 metres, i sobre la llar d'infants. En quin moment es van treure del projecte, potser ens vam perdre en algun moment. I després, en última instància, quines intencions tenia sobre la segona fase de la remodelació que hauria d'afectar l'antic mercat, situat a la plaça en paral·lel a l'Avinguda Roureda. Moltes gràcies. A contestar les preguntes relatives a la placeta de les Flors, plaça Constitució i també l'habitatge, faré un petit comentari. En quant a la primera pregunta sobre l'edifici de la placeta de les Flors, hem de recordar que aquesta modificació puntual del Pla General es va produir en l'any 2013 i tenia per objectiu diverses raons. Aquesta modificació perseguia també ordenar aquelles qüestions que ens preocupaven en aquell espai. Hi havia una qüestió que era ordenar el tema de la riera, tapar la riera i arreglar un problema d'olors, inclús d'algunes plagues que podien haver-hi en aquell sector, i també ordenar el vial. Aquest vial passava a ser, estava definit com a vial d'àmplia vialitat, vull dir un carrer amb vialitat àmplia, forta, amb vialitat, que destinava habitatge a dues bandes del carrer. En aquell espai el que es produeix és el lligam o dues formes diferents d'entendre l'urbanisme. La part d'Albarrossa, que és en cases d'alçada baixa, o planta baixa més 2 com a màxim, i la part podríem dir, del model de l'Eixample. Aquesta unió de les dues visions urbanístiques d'una mateixa ciutat fa que tot el que es faci allà és més evident que en altres bandes. Al produir aquesta ordenació, el que perseguíem era reduir la banda més al costat d'Albarrossa per poder així baixar l'alçada d'aquesta banda i poder acumular. Però a més també aconseguir espais públics, com per exemple dues places públiques, i poder obtenir habitatges de caire social, que és el cas d'aquest edifici, en el sector més proper a la plaça. Per què ho dic això? Perquè la resta d'edificis previstos, d'habitatge previstos des de l'ordenament de l'any 1976, aquells edificis són més baixos, van en degradé i per tant s'acumulen en aquella banda més de cara al sector Eixample. Tenen una característica concreta que l'edifici amb més capacitat dona a la plaça perquè la resta tenen una amplada diferent, per tant són més estrets i les acumulacions de sostre són molt més complicades en aquell sector. Aquest és el lligam que es va intentar. Jo sí que els diré que tots els estudis relacionats amb aquesta aprovació evidentment els hi podem facilitar, els hi facilitarem tot el relacionat amb aquesta aprovació, però sí que li haig de dir que no existeix un estudi d'impacte visual perquè no és un estudi que la delegació de la Generalitat ens demani, o sigui, per tant, amb la seva aprovació no és necessari aquest estudi, no existeix, però tot l'informe sobre aquesta aprovació ja els hi passarem i els hi facilitarem la informació. En quant a la segona pregunta relativa a la plaça Constitució, dir-los diverses coses. Crec que, a veure, sí que és veritat que hi ha una primera sentència, però està en fase inicial, per tant, no és una sentència ferma, està recorreguda, és una sentència que reconeix que s'han d'ampliar les indemnitzacions per a les expropiacions, però mentre que aquesta sentència no sigui ferma, no existeix sentència i, per tant, no hi ha decisió judicial. En el moment que la decisió judicial determini en un sentit o en un altre, l'Ajuntament actuarà en conseqüència. Ara no li podem dir quins costos
determinarà el jutge, perquè això ha de ser el jutge que determini a quin abast de modificació s'ha d'entrar. En el relatiu a la zona verda, dir que vostès mencionen 5.000 metres, en el planejament a nosaltres ens surt unes dades de 4.467 metres de zona verda i equipaments. Dir-los que d'aquests 4.467 metres s'han executat en la primera fase a 2.569. Queden pendents d'executar 1.898 que estan pendents d'execució en el segon polígon. El segon polígon és un polígon privat, o sigui, per tant, aquí sí que hi ha previstos habitatges i zona comercial a la part baixa de l'habitatge, però també han de fer aquesta zona verda. Comentar que amb l'execució de l'obra del conjunt de la plaça Constitució no solament es van complir els paràmetres de metres quadrats per zona verda, sinó que es van ampliar, ja que es van sumar 1.480 metres a la planta baixa, perquè estan en el soterrani, d'equipaments que, diguem, sumarien en els previstos 4.467 que era de zona verda i equipaments. Les intencions de l'Ajuntament és aprovar la modificació del planejament que ha d'afectar en aquest polígon, en aquest segon polígon. Dir-los que hi ha un conveni que hem aprovat amb els afectats, que són els paradistes, bàsicament, i els propietaris del mercat de l'Avinguda Roureda, i que, per tant, ara el que s'ha de fer és seguir aquest conveni, aprovar la modificació i portar-lo, evidentment, al ple perquè puguem conèixer tots plegats quina serà l'abast de la modificació. Respecte a la placeta de les Flors, imaginava que no havia hagut l'estudi d'impacte visual. Entenc que sigui un formalisme o no, es pot fer, no? Independentment que sigui un formalisme, entenc. Imaginava que no, perquè si no crec que no s'hagués fet. O sigui, jo el que he entès és que m'ha dit, no? Hi ha dos plantes, sí, planta baixa de 2 més 2 a una banda, planta baixa més 4 a l'altra, llavors sí que hem tingut a fer de bé és col·locar les 7 plantes al costat de les 4 i no al costat de les 2, no? I ficar un carrer pel mig. Dius, tampoc no és que canviï massa la cosa, no? Perquè li treu el sol, però vaja. I tampoc no m'havia comentat, no he sentit lo de que si havia informat els veïns al respecte. Entenc que no, però vaja. I després, respecte a la plaça Constitució, he dit 2.000... Jo els 5.000 metres els he tret de la web municipal. O sigui, la informació que es va posar, informació. O sigui, per això, si hi ha 4.400, doncs disculpin que la font no era correcta. 2.600 ja els mirarem amb la plaça, però no em surten perquè no hi ha massa zona verda, però vaja, si vostès no ho diuen, si ens ho poden passar per escrit, entenc que sí, la resposta me la passaràs per escrit, oi? I amb el plànol, el definitiu de la intervenció de la plaça. Perfecte. De les dues preguntes que he fet. Gràcies. Sí, el que li deia és Martí, evidentment li passaré una informació que requereixi, vull dir, els plànols i el que calgui. Jo no m'he posat a mesurar els metres de la plaça de Constitució, però entenc que si els serveis municipals diuen que hi ha uns metres de zona verda i d'equipaments, hi seran. Si no fossin així, seria preocupant. En quant al que vostè comenta del carrer, de l'apertura del carrer, a veure, això és un planejament des de l'any 76. És un planejament que afecta a un sector i jo crec que és important. Clar, vostè diuen, home, si fa 40 anys que no existeix el carrer, per què hem d'obrir? Home, perquè les coses evolucionen, les coses s'han de prendre decisions. La millora de la mobilitat en aquell sector ha de permetre, per exemple, reduir l'accés dels vehicles privats per a les carrers del Barrosa, com ara està passant, que per anar a la zona de Gavà, molta gent, jo inclòs moltes vegades, passo pel meu cotxe pels carrers del Barrosa. Aquest carrer dona directament a un vial de gran ocupació o de gran afluència de mobilitat de cotxes, com és el Can Ballori, i que allò permet accedir-hi a la carretera de Barcelona i tal. Per tant, és un eix important d'accés, de mobilitat en aquell sector. És convenient o no és convenient? Bueno, el planejament així ho entén. El planejament així ho entén. I el fet de que s'obri el carrer també ens permet
ordenar altres coses, com per exemple, hi havia previst en l'ordenament, quan es va fer la modificació, hi havia previst en l'ordenament obrir el carrer Gerani fins a aquest carrer, fins a aquest vial, i al fer aquesta modificació el que s'ha permès és no obrir aquest carrer perquè al final aquest carrer també entrava en un sac de cul, o un cul de sac, perdó, que no tenia massa lògica i per tant ordenar això també ens permetia això, no? I com dic, fer zones verdes que també crec que és important. Sí, gràcies. Que només la puntualització feia 40 anys que estava previst, senyor Gutiérrez, però eren 4 plantes, no 7. S'ha canviat a 7 per fer-ho. O sigui, el benefici d'obrir el carrer, val la pena aixecar 7 plantes. Al barri se li ha preguntat si prefereixen allà un bloc de 7 plantes a canvi del carrer perquè no passin tants cotxes pel carrer per baixar per la central Barrosa a agafar el Prat de la Riba. No sé, pregunto, perquè crec que els veïns no pensen el mateix, però vaja. Això no és cap aclariment, és una altra pregunta sobre el tema que donaria peu a una altra resposta i estaríem tota la nit, però bueno, no passa... No, ho dic perquè siguem... A veure, de veritat, o sigui, jo crec... A veure, ho he demostrat, des que dirigeixo aquest ple, em sembla que molt poques vegades tallo, deixem parlar, faig tercers torns, si cal. Ara, siguem... O sigui, no diguem un aclariment quan és una altra pregunta i una altra qüestió. Molt bé, bueno, escolteu. Sí... Bueno, però, perdoneu, jo crec que també en l'exposició s'ha aclarit molt que el que marcava el planeament és que hi havia baixa més 4 als dos costats del carrer. I això sí que era pitjor. I el que es va optar és no perjudicar els dos costats del carrer, sinó només un. És així. S'ha dit al principi, l'explicació. Molt bé.